Safareig, un podcast del Dani i la Maria. Hola a tots i a totes, benvinguts un dia més, un dijous més a Safareig, el podcast del Dani i la Maria. I la Maria. Benvinguts a tots els nostres espectadors, de nou. Què tal, com estàs, Maria? Com et trobes? Estupenda. Sí? Estupendíssima. M'agrada molt el jerseiet aquest que portes, es fa molt amb la temperatura que estem. Jo avui també he volgut arriscar una mica amb el meu... He volgut arriscar una mica amb el meu outfit. He vingut... Bueno... Tu el que no tens és vergonya. Això és el que no tens, tu. Jo crec... Tu, mira, tu que saps tan de moda, hauries de saber que això és... D'aquí dos anys, això és tendència. D'aquí dos anys això val milions. Sort? Sort? Que ens has avisat. Que ara tots ens comprarem un d'aquests. Clar, és que ara tothom que està veient això... Corrent. Vinga. A comprar una tela de pisicó de color blau. És que... Daniel. Ai, és que se'm cau. No m'has fet bé, això. És que crec que hauries d'agafar com més aquí, saps? Nena, això és collal. Això és tendència. Estàs marcant. Vinga, ja està. Jo t'ho agafo per aquí, tu parla. Vinga. Bueno, estem marcant tendència avui, cadascú amb el seu nivell, però... Per aquest podcast, no ho sé. Amb tela de pisicó. Què és, vull dir, per què surt el pisicó? D'on ve pisicó, la paraula pisicó? Tu saps el que és pisicó, no? Sí, sí que sé, però... Doncs no tinc ni idea d'on surt, però jo tota la vida, els dijous tenia pisicó. I jo a pisicó contentíssima. Amb el Jordi, es deia el meu professor de pisicó. Simpatiquíssim. La meva es deia... No me recordo. No me recordo. Bueno. Tu sé què era el que més t'agradava. A mi quan ficaven una rampa amb colxonetes i havies de fer una tombarella. Ai, no, a mi no. A mi ai, quan pujaves i t'agafaves a la tirolina i et tirares i pum, què hi és? Nosaltres és que no teníem aquesta tecnologia. Santa Coloma, la millor escola. Que maca, acabo de recordar la paraula tombarella. Tombarella, és veritat. Una paraula molt maca. Molt maca. Sí. Per la gent que no sabia el que és pisicó, és educació física de quan ets petit, no? De maternal. Es ficaven colxonetes, colorava molt a peus. No? Com, saps com el parc aquest que hi havia als restaurants de menjar ràpid? Jo és que als restaurants de menjar ràpid no anava. La típica... gàbia, la típica gàbia de boles. Allò era una furtó a peus. Sí, i tocaves i hi havia baves, hi havia mocs, hi havia... Bueno, no cal que expliquis més perquè trobo que ja ha sigut prou. Trobo que és una introducció increïble pels superconvidats que tenim avui. Després d'aquesta introducció, clar, aquest podcast no té sentit. M'està ofegant una mica, eh? Ah, perdó, és que estic estirant igual, perquè no caigui. Bueno, jo això ja no puc més, vinga. Òbviament, estem fent això perquè no hem gravat la intro abans. Escolta'm una cosa, jo no volia parlar d'això. Bueno, he de dir que això ha sigut molt dama blava per la meva part, no? Que sí, em pertoca. Una mica dama blava. Sí, vale. T'has equivocat. Vale. D'aquesta season, color season. Igual m'hauré de dir Dani Montes, potser, de cop. Ah, igual sí, eh? No, clar. I per cert, t'afavoreix amb el marro dels ulls. Veus? És que jo les coses no les elige... No les trio. No les trio a l'atzar. A la babalà. Tots vosaltres tenim al safareig el Gerard i el David. Bravo! Bona tarda, nois. Hola. Això no és sèrio, eh? Molt natural. Molt natural. Què tal, com esteu? Molt bé. Sí? Jo els he demanat que pensin cada un adjectiu de si mateix. Vale. Tres adjectius de si mateix. Vale, això ho demanes molt, últimament. Sí, m'agrada. Molt bé. Perquè jo penso que és un treball interessant a fer. Sí, és veritat, això, és veritat. Home, jo agraeixo que ens hagis donat una setmana per pensar-ho, la veritat. Que ens hagis avisat amb antelació. Sí, ha sigut, per part teva, ha sigut un detall. Perquè la gent en sàpigui del que estàs parlant. Com et definiries amb tres paraules? Estàs travessant la barrera. Que no passa res, que estem amb el general. Ah, vale. Ara ja pots venir cap aquí, ara, que abans t'he ficat un límit, però ara ja no cal. Què? Tres adjectius, David, sisplau, centra't. Ah, que com et definim tres adjectius? Exacte. Tímid? Vale. És que no para de dir mentides. Mentider, la segona. Ah, no és? No, jo no, m'ho he cregut, si eh? Parle pels discursits, ja, aquest noi. No, jo crec que extrovertit seria una. Curiós. Alegre. Jo diria pensatiu, seriós i escorpió. M'agrada, aquest últim. Escorpió. Home, és important. És que és tan escorpió. És sí? Important. Saber. Mira, la mirada? Mira-la. Escorpió. Tal qual. Ja. Jo no ho hagués dit, eh? Escolta'm una cosa. Has dit escorpió per semblar millennial? No. No.
És una... És una... Ha dit escorpió per lo dels... Per... No, però de les estrelles. No, lo de Dios. Jo avui estic flipant aquí. Tu ho has dit per les estrelles. Perquè estàs tan vermella. És que em fan mica super... Mira-la. Estrelles i planetes, no? Lo de l'energia. Escolta'm una cosa, ja que saps tant dels escorpió, tres adjectius dels escorpió. Tres... O del Gerard. No, dels escorpió. Ja que saps tant d'astrologia. Exacte, vinga, va. Incidents. Molt bé. Tenaços. Molt bé. I lúcids. Perfecte. I de quina data van els escorpió? Els escorpió, això depèn de si tu dones per vàlid els nous horòscops que han posat o no. No ets escorpió? Sí. Novembre, sí. Novembre. És que jo també sóc novembre i no sóc escorpió. Bueno, però perquè els divideix... Quan es divideix, seràs... David, ja que saps tant. A l'escorpió... Al clàssic? Sí. Al de veritat? Al dius escorpió canònic de... 29 de novembre, el bo. Hòstia, el és bo. El meu cumple, 29 de novembre. I no ets escorpió? No soc sagitari. Ai. Ai. Clar, no és a partir del 20 i pico que canvia. Escolta'm una cosa, quin cumple té? Ai, quin dia d'aniversari té? 2 de novembre? Sí. 2 de novembre, clar, doncs sí que és escorpió. Doncs sí. Sí, no, és broma, l'escorpió clàssic és el 2 de novembre. Ah. El canònic. Era per veure si estava atents. Ai, càncer. Uf. L'altre dia vaig sentir la Samantha Gatson que deia que tots els homes càncers són gais. És veritat! És veritat! Bueno... És veritat! Vinga! Txalam! Una cosa, perquè m'ho ha agafat una mica... La que sembla és un muñeco. Sí. És que no em reconec. Pues estàs sexy aquí, eh? Ella... Aquí és quan et vas posar botox, no? Ella no. Sí. Aquí és quan estava experimentant lo de ser càncer. Ella és la culpable. Ella és la culpable d'aquestes fotos. Maria, per què? No m'estimes, eh? A veure, cariño, són les fotos que teniu. És veritat que... Tracta més les fotos que penges a les xarxes socials, ara que ets un director famós. Clar. No sóc un director famós. No sé ni si sóc director. I no sé com funcionen les xarxes socials. Hòstia, doncs ja... Pues no, ja anem... Vamos, però penes. Això... O sigui, pues saps que és la foto que més apareix a internet si piquen el teu nom? Sí. Sembla un muñeco. De Cuéntame. Ja, sembles com de dretes aquí. Sí, no? Sembles no sé inclús un tal Paco. Sí, sí. Com no, que hi ha un fachaleco. O Francisco, no? Sí, algo així. No. Sí, sí, hi ha un fachaleco. Ho hem anat a detallar perquè aquí hi havia... David, on estàs? Gerard. M'agradaria quedar-nos un perfil aquí darrere. 100%. Gerard. Vale, escolteu-me una cosa. Aquest és el joc de qui és més probable que... Te veu? Llavors, jo faré una pregunta. Qui és més probable que... Però, Brada, i tu has de fer o el Gerard o el David. Vale, qui és més probable que... Jo dic Gerard. Qui és el més perfeccionista? Ostres! Per què has ficat a ell? No ens d'acord, aquí. Tio, perquè és incisiu. I tu? Perquè he viscut amb ell. Sí, vale, sí. Si ara us demanem una frase del guió de la Dama Blanca... Home. Qui home. Ens la sabria dir perfectament, millor? Perfectament, sí. 3, 2... Home, tot i que estaria bé. Vamos. Però fem una prova, no? Sense fer spoilers. Vale. Jo sóc el vostre pastor. Però aquesta també me la sé. Aquesta és la que estava pensant que... jo. Ja. No, vale. Tens una? Els taps bruts es renten a... Vale, quan la Raquel... Sí. La Josefina a la pel·lícula. La Josefina a la pel·lícula. Arriba a casa, entra a la casa i es troba al Marc i a la Núria. Ni 5 minuts podeu estar sense discutir? Au, nena, no molestes lo Tomàs i ajuda'm, que ve lo vicari a sopar. Tal qual. Però ja no crec. Aquesta, me. No, s'hagués fallat. Això. No. Sí. Qui és més probable que, que deixi el cotxe a qualsevol punt d'Andorra i por ahí i que li doni igual? 3. Vamos. El senyor David. Ha passat. Ha passat, m'he deixat de tot. Qui és més probable que arribi tard? Joder, David, estàs important totes, eh? Molt bé. Qui ha vist més pel·lis, fica? A la seva vida. Sí. Molt cinèfil, eh? Sí. Vale. Quantes, digues quantes. No. He de dir totes, Maria? Les tens comptades? Sí. Un número. Quants? Amb una aplicació. Quin és? Letterboxd? Sí. Digues. 2.900 o algo així, 2.800... Sí. Quasi 3.000, eh? Sí. I fa review de les estrelletes, el que t'ha semblat... Estrelletes, sí. Escriure el que m'ha semblat, no. Ostres, 3.000 pel·lícules, no. Quasi? Bueno, amb una vida, no?
amb una vida de 30 anys, imagina't. Interessant perquè diuen que has de fer tu 10.000 hores d'algo per ser un expert a major. Jo quan feia hockey em deien, has de... Em falten no? 7.000. No, menys, bro. 10.000 hores. Ah, 10.000 hores. Pues imagina, tu estàs, claro. tu estàs a 4 pel·lícules. Estic passat, ja. Si avui anem al cine, ets experia en cine. Sabem Costa. Que heu conviscut. Qui és més probable que cuini o que faci un sopar per l'altre? El David. Tu sí, no sí. saps fer sí. una truita a la francesa? Sí, sé fer una truita, però el David vol més que una truita. Llavors... Jo vull fer-lo feliç. Jo abans he posat perfeccionista el David. Vale. I una de les parts és la cuina. Però és molt interessant això. El David vale. ha estat fent un taco. Marmitaco. Durant setmanes. Marmitaco, durant setmanes, per perfeccionar-lo. Per perfeccionar-lo. Per quan tenia jo gent al cap d'any... Aquest cap d'any que acaba de passar, que tenia 30 persones, érem, i era tot la maca. Sí. Vic un lloc amb molt espai. Dos marmitacos a dos mans, amb unes olles de 50 centímetres, amb 6 quilos de tonyina fresca, una bogeria. I de primer plat unes cebes farcides de ricota, tomàquet, ceba caramelitzada i parmesano. Per això et dic, la truita... I unes truites d'aperitiu superbones que vaig fer també, i què més vam fer d'aperitiu no me'n recordo, però bueno. I tu què vas portar? Però quantes vegades l'has fet aquesta, abans de cap d'any per aconseguir l'èxit? Abans de cap d'any potser l'he fet 5 vegades o no sí, podem, des del setembre. No podem vendre que ets un expert en Marmitaco i que l'hagis fet 5 cops, David. No, però és que després de cap d'any l'he fet 5 vegades més. O sigui, hem dit lo de lo de les 10.000 hores. Jo tardo, jo amb Marmitaco tardo 4 hores. Lo de les 10.000 hores. No, però l'has fet 5 cops Marmitaco. Llavors... És que no és tan difícil de fer, bro. O sigui, és que si necessites més... Potser ets un invàlid a la cuina. Però quedaria bé. 50. Un mes. 50. No, però tu pensa. Has de dir un número que no sigui parell, perquè si no saps que estàs mentint. Què dius? Saps? 53 hores clar. I mitja. Si vols, jo algú li dic quants anys tens i em diu 22 i mentida. No, però si és, quan dius així una cosa d'hores, si cabe sempre amb 0 o amb 5, saps que és mentida. Has de ser més precís perquè no sempre és mentida. Dos quarts menys 3 i 2 exacte. De 10. Quan jo ara em vaig animar com a començar a cuinar, que just va començar a preparar la dama blanca, no sé si aquest estiu o l'altre perquè ja estic una mica difuminat amb el tema, però jo cada dia intentava fer coses... que em motivessin a la cuina i tal, i dir-li una mica d'espai i temps al dia, que també eren dies molt apretats on estàvem tot el rato així com junts i tal, i ell em deia, em passava feedback dels plats. Era el teu crític. Sí. Molt bé. Llavors, gràcies a ell has anat millorant tu la teva tècnica culinària. Sí. Molt bé. Que maco això. I tu? Tot i que a mi no m'agrada el Marmitaco. Exacte. Ostres. Llavors, bueno. Perquè, clar... Què passa? No, clar. I tu, però no ets vegetarià, tu? Era. Ah, ja s'ha passat aquesta moda. Mm-hmm. Ah, d'acord. Ara ja saps que una bona relació diuen que es basa en que un cuina i l'altre menja? O sigui que aquí tenen una relació perfecta. Clar, perquè si els dos cuinen i no mengen... No. Clar, estira el menjar. Qui és més probable que es ratlli pel pentinat? 3, 2, 1... Te vaig donar una ratllada, però el curro te'n recordes que em volia tallar el cabell. És veritat, es va obsessionar amb que... Es va obsessionar perquè hem fet el rodatge amb dos parts diferents. Sí. No? Amb una diferència de mesos. I es va ratllar amb que no tenia el mateix pentinat que el primer rodatge, que la primera part del rodatge. I que necessitava que li tallessin el cabell igual per mantenir el record de pentinat. Clar, perquè jo estava preocupat. I us explico. Jo estava preocupat perquè hi havia... Pel making of. Sí. Ara ho has dit. Qui abandona abans el set? En un moment d'estrès. En un moment d'estrès. Pues depèn, és que... No, bona resposta. Bona resposta. No, bé, no, hi ha hagut de tot. Jo he vist... Vale. Hi ha hagut de tot. Vale. Sí, però això som dos. És molt difícil dirigir. Jo, els directors que ho fan sols, amb el Gerard sempre ho pensem que... Ole. Pues jo trobo que és més difícil a dos. Hombre, jo trobo no, que també... No, perquè es comparteix la carga. Si al set tens algun aliat de veritat... Al set hi ha un moment que és difícil i qui hagi dirigit ho sap, que no és que es tornin enemics teus ni molt menys perquè tots estan fent el mateix projecte, però hi ha un moment en què es va tard, en què no sé què, en què de cop tothom vol fer la seva pel·lícula, i això és una cosa que m'has dit sempre i has de vigilar molt. Sí, no, hi ha solitud, el rei a la muntanya, no? Exacte, eh? Llavors, i llavors, tot i que tots estem pujant la muntanya o construint-la, és molt fàcil que algú, que tothom en algun moment vol fer la seva pel·li, i això alhora és maco perquè vol dir que tothom creu en el projecte. Però no pots deixar-lo anar. I tindre una persona que està igual que tu i que heu estat 6 mesos o un any o el que sigui, o 2 anys preparant el projecte i està al mateix punt que tu i vol el mateix que tu,
acudir a ell és que és un moment bueno, de pau, en realitat, perquè saps on anar. Tu no l'haguessis engegat en cap moment de la peli? Però a mi també. Però no va d'això, saps? O sigui, és que el tema no va d'això. I no hi ha hagut cap seqüència, res, que tu hagis dit no. Jo això no vull, tio. I ell, home, sí, i tu, jo no vull. Quan vas a fer una pel·lícula, aquestes discussions ja les has tingut abans. Ni allà. Perquè hem escrit el guió junts. Sí. I llavors és com I hem assajat junts. I hem fet els assajos junts, i hem parlat amb la gent que està fent la pel·lícula junts. I hem anat a localitzar, és que tot. I clar que hi ha coses, però llavors ja són coses tan petites que en el fons fas concessions, si no ja està. I però, jo hi porti, i mañana por mi. I les fas allà, llavors. I de veritat, de vegades tenim aquest moment de... Però no passa res, voler coses diferents. O sigui, no, lo que diu és important. O sigui, el problema és... Si la cosa és gran, de com... No, és que ara aquesta càmera ha d'anar a l'ombro i és com... Bueno, ara que m'ho digui això el director de foto, ok, però que de com ho diguis tu, saps? Com això no... Ja ha d'estar parlat, això. Ja ha d'estar parlat, clar. Però hi ha coses petites en plan... t'ha semblat bé, tal... I llavors ell diu, hòstia, a mi m'agradaria fer una versió on de cop la càmera no gires tant. O que el director, sí, no, que l'actor mires més cap allà. O jo més això, a 13 o menys. Clar, jo això em dic, hòstia, jo no ho faria, però llavors fem la meva toma, no? Com metafòricament parlant, la que havíem previst, la meva i la seva. I després el muntatge és guai. Mira. És guai perquè de cop és com jo penso, pues tenia raó el cabron, saps? Que guai. O al revés. O al revés. I en els moments previs, on dieu que ja heu tingut aquestes discussions 10 cops, teníeu alguna manera pues jo, o alguna tècnica de dir... Fins aquí. Fins aquí. O una cosa o l'altra. No. O era... Jo deia, em vaig a fer un ermitaco. Em tanco la cuina. Em tanco, que però... no t'importa. No hi ha parets. No hi ha parets a casa meva, llavors, clar. És que, clar, és que... Quina és la tècnica? Però bueno, ja està. Ell sap quan jo estic arribant a un límit i... Ens coneixem. I marxa. Clar, això és important. Ja ens coneixem. I jo sé quan ell necessita tal, i inclús ara va ser una cosa guai, edició, saps? Que és com que quan jo veig, ara editant, tal, jo veig que... hi ha algo que a mi em sembla bé però que a ell li xirria, és que ni ho dic, el miro com dient, saps? I ell diu, ja, saps? O sigui, hi ha molta connexió. Comunicació no verbal, eh? No, com, jo crec que estem aquí. Sí, ja ho sabem. Som un monstre de dos caps. Un drac. vale, jo penso que, si vols, pots continuar amb la Dama Blanca o anem enrere, perquè jo vull saber... Clar, fiquem una mica de context pel que sigui que la gent està així una mica perduda. Perquè sigui una ninfula, un... Claro, un algo. Heu parlat que anava a Aina a fer el retiro espiritual. Què és Aina, Maria? Sí. Jo tinc una relació molt estreta amb Aina. Molt. Vale, molt bé. Venga, i l'aborda amb Sant Ramon de Canillo. Molt bé. I ja està. I la meva introducció al cine va ser perquè vaig fer el documental de Sant Ramon de Canillo. Molt bé. Muntanyes. Molt bé. I ja, llavors, jo he sigut nen... Tu has anat a Aina com a nen? No. He sigut nen d'Aina... Profe, sí? No. No pot ser profe, no, si no has sigut alumne o algú. És difícil. És com una secta. Per què? Hòstia, és secta, és secta, eh? No, és molt secta. No, és una continuïtat. No, és una educació al lliure contínua. Sí. Però m'ho dic perquè el David li fa ràbia que ho digui, però... Sí, no. No. Vale, llavors... Sant Ramon, un crac. Un màquina. Un màquina. És un màquina. O sigui, és de les persones més guapes, de guapo. Genuïnament és preciós, però per l'atmosfera i l'energia que desprèn, però no més enllà d'això. Hòstia, el mossèn Ramon l'haurem de portar aquí, eh? Home, és que, xato, és que no sé què fas amb la teva vida. Bueno, estarem 7 hores parlant amb mossèn Ramon. Sí, sí. O sigui, a mi Aina és hogar una mica, és casa, és un lloc on recórrer, on anar. I molts cops vinc aquí i no vaig a veure la meva família i vaig a Aina i em faig un cafè amb el mossèn Ramon i estic allà i a vegades em quedo a dormir allà. I, sí. I després vas a veure la teva família. I després vaig a veure la meva família. Sí. O la meva família de vegades ve a Aina. Jo dic, estic a Aina i el meu pare diu, us pujo i sopo. Si em voleu veure, heu de venir aquí. Perquè a més no tinc telèfon. O sigui, sí que tinc telèfon, però no per Andorra. Llavors... I quan la meva família no em troba, o truca al Gerard, o truca al Pau, o truca a Aina. Hem anat a Aina, Saturn està a Aina, hem anat a passejar per Vall d'Incles. Sí. Hem recreat una escena que al final no ha passat mai a la pel·lícula. Sí, al mig d'Incles. Al mig d'Incles, on de cop el Gerard... per explicar-me com era l'escena, interpretaves a un metge, t'agenollaves i em començaves a cridar coses. I em començaves a resar. I de cop venien uns turistes. I de cop venien uns turistes, exacte. Ostres. No, ja està. Crec que pot ser embaixador d'Aina. No es pot dir més clar. És que, ojalà. Jo vull ser embaixador d'Aina, segur. Demanar-li. De fet, a mi m'agradaria, si les coses van molt bé de veritat, comprar Aina, desfer-la de les urpes que hi té allà la part més ortodoxa de l'Església i que continuï com és així amb aquesta bueno, amb aquesta joia llibertat. Sí, llibertat i joia sí. Per l'estranger, pel foraster
Bé, no, molt acollidor, ve el mossèn Ramon, et saluda, et parla de la teva família, que la coneix, perquè coneix a tothom, t'invita un cafè... Sí, sí. Et donen sopar si no has sopat. Sí. Diu, entra a la cuina. Sí, sí, no, t'ha acollit molt bé. Ostres, que guai. M'he anat, jo, ja. M'agradaria. Que et convidi. Sí, sí, sí. Vale, llavors, com us coneixeu vosaltres? Com us uneix la vida? Nosaltres hem anat a l'escola andorrana. Llavors, ens tenim vistos, diguéssim, des de maternal. Des de maternal. A quina heu anat? A l'escola andorrana. Massana, als barracons abans. Massana? I tu també? Andorra hi ha 7 parròquies. Vale. Massana? Dixem-ho. Ostres. Sí, sí, a l'escola andorrana. Bueno, perdó. A mi em feia una por la gent de Santa Coloma, però... Et feien por? Per què? Ai, Déu meu. Perquè per nosaltres sou la urbe, la ciutat. La ciutat. Clar. El coneixement de la calle. Nosaltres venim de la muntanya. La baja limpia. Saps? El insultar al profe... Clar, i vosaltres éreu nens bons. El de Santa Coloma l'han fet fora el fulanito de l'Iron Dead. Agafa la porta i marxa. I l'ha agafat literalment i se l'han portat a casa. Hem anat a classes diferents. Hi havia dues classes només. Sempre hem anat a la classe contrària. Exacte. Vols que fem tota? Sí, clar, quan m'has contat he pensat, farem tota la cronologia. Sí, sí. De maternal, jo pingüins. Jo dinosaures. Ah, que guapíssima. Després jo lleons. Jo isards. Clar, després jo mussols. I jo, baobabs. Jo ho havíem fet tot. I jo, després, planetes. Jo, cometes. I després, jo, científic. Ah, no, a l'ESO. I llavors, al sortir, ens vam conèixer. A l'ESO. A l'ESO? Ah, no, a l'ESO. Jo, L.A. Ah, jo, C. Jo, bastant C i D. Tot al revés. Uf, jo... mal, Ah, jo, L.A. i el C, potser. Jo, C i B. No, C i D. Hi ha una teoria que diu que a l'A i al B van els intel·ligents. Miguel. I al C i al D anaven els... Pues jo, C i D, bastant. Això, jo l'he escoltat també. Això ara dic, anava amb gent que era astrofísica. No, en realitat, a l'escola hi havia dos bessons i jo era amic d'un bessó i ell era amic de l'altre bessó. Qui són aquests bessons? El Roc i el Max. Jo dic el Max i el Roc. Imagina't perquè tu per clar, tu primer és el clar, Roc. Perquè per mi és el Roc el primer. Clar, per mi és el Max. I llavors ens anàvem veient. Quan jo anava a casa al Roc, jo ell apareixia. Apareixia, Max sí, i sí, Roc. Ve des de primària clar. I secundària també i batxillerat també. I a la carrera ja, però tu vas veure amb el Max. Bueno, és que t'he d'explicar. Vinga, va. Sí, sí. Cumple de 7 anys, jo anava pel Max i tu pel Roc. Exacte. Vale. I hola o no? Jugàveu junts bueno, o no? Bueno. El Gerard, és que clar, el pel roig. Vam tenir un apropament molt... que està xulo. Però no sé si... Que és que... No l'explico. Sí, però sí. No pots explicar-ho tot. Tot l'apropament, eh? I justament... Vam anar al cine. Els dos no sols. No te'n recordes, eh? Vam anar al cine. Acabes de fer un desbloquejament de... Vam anar al cine a veure... Vam anar al cine. Però amb els bessons? No me'n recordo que vam anar a veure. Vam anar a veure Sau. Perquè... O 300. Crec que ens vam canviar de pel·lícula. Si me'n recordo. I va ser el primer cop que jo em canviava de pel·lícula, perquè el David em portava... Però com ja me'n recordo. Sols. Ja me'n recordo. Sí, el cine és modern. Però pots com veu acabant anant junts al cine? Bueno, doncs perquè... Doncs perquè et fas amics. Vols anar al cine? I un dia... Vols anar... I em... Vale. Sí, no, i perquè pintem Warhammer. Llavors vam anar... Vam anar al tio. Saps què és el Warhammer? Jo encara jugo a Warhammer. Perdona. No fa gràcia. És molt sèria. És una disciplina sèria on comparteixes espai, temps i sentiments estranys amb amics. Amb coneguts. Amb coneguts, amics i tal. I allà es libren les millors batalles. Escolta, una cosa. Una cosa contra... que tu compres exèrcits i tu pintes les figuretes. No, o sigui, tens com coses petites així. Despectiu, eh? Ho està fent manera despectiva. És que jo ho sento, Maria, però... Maria, t'has de posar al nivell de l'entrevistat, tia. O sigui, és la puta primera norma. I és com si tu no m'estàs dient que això és despectiu. Vols que opinin això? D'aquesta cosa que s'ha hagut aixecar 4 vegades perquè no es caigui la paret des de que ens hem sentat. No, i a més, la Núria es va caure aquesta paret, de fet. A primària va per modes, hi ha els tazos, no sé què, i van sortir al cine els Senyors Anells. Buah, increïble. I llavors vam començar a pintar tots, perquè anàvem al quiosc a comprar... El quiosc de la Tadora, no? Sí, la figureta. Aquestes revistes mensuals. Sí, dels Senyors Anells. Mm. Llavors tothom feia això. Com es deien aquestes revistes que el teníem les demanades? No sé com... Games Workshop. No, Games Workshop. Eren de la Games Workshop. Eren de la Games Workshop, però com es deien les revistes? Pues els Senyors Anells. Revista mensual dels Senyors Anells. Vam anar al TikTok a mirar pintures i tal. Al TikTok, que anda, que no robava jo el TikTok. Doncs pues pensava que era el que no volies que expliqués. Ah, no, no, és que jo no vaig explicar una altra història, molt més curiosa. Què és el TikTok? Com que el TikTok?
Jo només conec un de TikTok, no crec que sigui aquest. Abans aquí a Andorra hi havia una botiga. O sigui, no robava molt, però quan ets petit i robes una pintura, sembla que estàs robant molt. Però no, no o sí, sigui, lo típic, una xutxa, un tal, no sé què. Un escalèstric. Sí, lo típic. És que el TikTok venien escalèstrics. Escalèstrics, cotxes, Fórmula 1. I pintura. No. I jo, que era més bon nen, podem dir-ho així. No sé si més bon nen, perquè això de bon nen... El David em va ensenyar... Acataves més les normes que t'havien imposat sense qüestionar-te el perquè de la cosa. Sí, jo pensava que hi havia uns límits a la vida. I el David em va ensenyar que no hi havia límits. I llavors vam anar a TikTok i vam robar pintura. I després vam anar al cine i ens vam canviar de sala quan es va acabar la pel·lícula i vam anar a mirar una altra pel·lícula. No sé què. I jo recordo que li vaig dir Gerard. I tot això per mi era nou. I jo li vaig dir Gerard, l'únic que ens separa tu i a mi de veure una altra pel·lícula és aquesta porta. Si no la vols travessar, ho entendré. Però de cop hem pagat 3, perquè abans el cine valia 3 euros i mig, hem pagat 3 euros sí, i mig, sí. I podem tindre aquí tota la tarda de fantasia. Tota la tarda mirant pel·lícules. Com ja arrastrava el lado oscuro, sí, literal, el lado és el dolent i el bon nen que va seguint. I després d'aquest dia ja no, crec que ja no vam quedar més. Vam quedar més. Jo sí que perquè tu et va despertar emocions massa fortes. No, crec. No, perquè jo vaig continuar amb el rock i ella amb el Mac. Vam anar a la uni. Tu primer vas anar a França una breu temporada, crec, després vas tornar, després vas anar a Barcelona, jo vaig anar directament a Barcelona. Sí. I arriba un moment... Que vaig viure amb el Max. Que de cop viu amb el Max! Hòstia! Clar, imagina, tota la vida, tota la vida jo pensant que ell era Kid Rock i de cop un dia em dono compte de que està visquent amb el Max. Et vas enfadar. Se t'ha desbancat. No. Va remoure alguna cosa per dins de... No. No? No, perquè vaig veure com tenia el pis i vaig dir, mare, senyor. I vaig dir, mare, senyor, que estic a casa meva. Hòstia. Jo recordo un dia molt guai. Que ja t'he explicat algunes vegades, però... Sí, al Macba. Al Macba. Vale. I em conviden amb el Mac, no sé què tal, i anem al Macba, a la plaça del Macba, amb els skaters i tal, era de nit, i estava el Max, els amics del Max, i no sé si hi havia el soci. Però vivíem al costat del Macba. Clar. Amb el Max. I no sé si hi havia el soci, no sé qui hi havia els col·legues del Max. No me'n recordo, crec que no. Però tu estaves, i jo estava. I de cop va ser, saps, ens va tocar com sentar-nos junts al Macba, la pedra aquella que separa com les dues, una mica les places i tal, uh-huh. Llavors jo em vaig sentar al seu costat, i estàvem junts i de cop no sé i de cop li dic pues he escrit uns textos sí. Així? No, crec que no anàvem bé així però no sé jo me'n recordo ja amb els textos i de cop jo recordo que just havia escrit un poema y rudo y rastro de víbora, sutil compasión con el ratón que se come y ya no sufre, y su veneno, amante de la locura, cerrojo de la coherencia y moribundo mi cuerpo no responde, bastarda y torpe prótesis de mi cerebro. I li vaig dir, pues he escrit uns textos. I sortia d'aquí com amb 20 bufetades, estic flipant. I jo, que t'ha sigut això? No, llavors... Li vas recitar el poema? Segurament, no, li vaig llegir uns textos que tenia i tal. Em va ensenyar amb el mòbil. Sí, i llavors em va dir, hòstia, jo crec que des de tu sent majo, em vas dir, hòstia, que guai, pues si tens més coses i tal, passa-me-les, un dia me-les, o parlem d'això. Vam començar a parlar més i vaig pensar, i jo ho recordo així, vaig pensar, hòstia, és interessant aquest tio. Com, que guai, no sé, el Gerard, pues, em cau bé. Però lo de casa teva va ser abans o després, tu creus? Jo crec que va ser després, perquè per mi va ser un punt com de, hòstia, feia anys que no veia el Gerard, de cop, li he ensenyat aquests textos, m'ha dit tot això, hem estat parlant un rato i que interessant. Llavors sí que després ens vam anar veient una mica més i tal, i jo després ja recordo un dia, de jo ja havia fet Entre Muntanyes, vam quedar, el Max ens va convidar, el Max una altra vegada ens va convidar, hòstia, quan tu ja no vivies amb el Max, que ja tornava a viure al pis amb el seu germà, ens va convidar a dinar un dia, i tu estaves, i jo estava, en els dos. Això no me'n recordo. I llavors, jo ho tinc molt marcat, i llavors em van demanar què tal el documental, em van demanar ells. I jo et vaig explicar. Llavors tu aquí ja tenies un univers cinematogràfic molt ric, i era una cosa que tu ja havies decidit que t'agradava molt i tal. On vam dinar? A casa del Max. I llavors... A casa del Max, casa meva? No, a casa del Max, casa... El Max i el Rock. Ah, del quan, casa del Rock, quan llavors. Quan tu ja no vivíeu junts, i va dir... Com a l'exorcista. I va dir, què? I què estàs fent tu, de cine? Tu de què? Tu de què? T'he matat. I què? I jo li vaig estar explicant, doncs mira, això no sé què. I llavors em va dir, hòstia, doncs, tio, m'agradaria veure'l, o porta'm un dia a la sala d'edició, no sé què, tal. O sigui, m'interessa molt el cine i vam començar a parlar de cine. Jo ahir vaig veure que tu en sabies moltíssim i vaig pensar, uah, doncs que guai el Gerard, no sé què. I arrel d'això, quan jo ja tenia el tall quasi fet, vam quedar un dia, vam anar al cine, després vam anar a casa, la teva tia d'àvia, ens vam posar allà amb aquella cuina, allà, amb aquests azulejos així com a la nit, com si estiguéssim aquí mirant una cosa super il·legal, vaig obrir el portàtil, vam tancar totes les persianes que ningú veia i vam mirar els primers minuts Entre Muntanyes. Hòstia, com et va sorprendre, crec, positivament una mica, sobretot per la feina més de realització que hi havia darrere i tal, no? I un dia, anant al cine i tal... I jo crec, jo, l'objecte que he portat,
Que m'ho demana que porti. Què ho dit, Elini? És una entrada de cine. Eli. Jo sé que porto un objecte sobre el nostre inici del cine. Vale. Clar, no, el David té l'inici del cine mai, no. Jo va ser amb aquests dies que vam anar... He portat les claus de la moto. Vale. Tu saps que això s'ha de quedar aquí? No. Sí. Bueno. Bueno, jo l'anava a buscar, David, amb moto. Ah, i sí? I anàvem al cine. És veritat. I quan sortíem del cine, és veritat. Comentàvem la pel·lícula allà a la moto mateix. Allà a la moto. No anàvem ni a un bar, ni feien res. Ens posàvem allà a la moto. Sé qui estoi. Jo m'apoyava sobre el baúl de la moto i comentàvem allà. I allà va ser... on em va dir que s'havia apuntat a una escola de cinema. I a l'igual... No vaig dir que m'havia apuntat. I va ser després de mirar Capitana Marvel. Va ser després de Capitana Marvel? A l'igual que ell m'havia descobert que es podia canviar de sala un cop estaves dins del cine, jo havia vist moltes pel·lícules però mai havia pensat en fer-ne, ni en estudiar res relacionat, ni res. I ell em va obrir la porta a dir, és que també es poden fer. I m'he apuntat a una escola de cinema. Em vull apuntar. I llavors jo vaig pensar, si ell s'apunta, jo també. Que guai. Que maco. És molt guai. Aquests objectes. Home, vas, jo recordo. I escolteu-me, veu fer escap junts? No. Aquí està el que anava a explicar el David abans. Ah. Que ell es va apuntar, jo em vaig apuntar, anàvem a anar els dos junts i el David... Va dir... No vaig anar. No va anar. Però vaig anar l'any següent. Va anar l'any següent, sí, sí. Vale. I va anar bé, també. Va anar molt bé. Jo crec que sí, perquè també tu vas sentir amb la pandèmia, va ser una putada per tu. Sí, jo em vaig menjar la pandèmia, tu no. Jo no. Però escolta, això fa res. Jo pensava que estàveu parlant de feia anys, de feia... Però quants anys creus que tenim, xaval? No sé. Abans he escoltat 30, però... No, sí, és que ja fa temps de la pandèmia, sembla que no, però... Vam fer la carrera, no sé què, tal, els estudis, i allò de l'escac va ser el màster. I el vau acabar? Sí. Sí. És un any. Sí. Ah, clar, però a mi amb la pandèmia es va allargar i va ser més d'un any. Va ser vale. Mig, o i va ser a partir que el Jair i jo ja vam començar a consolidar una mica més la relació, ja no des de l'amistat, sinó com a tàndem. Realitzadors, directors o el procés de formació en aquest sentit. I perquè aquí un Albert, penso que amb aquests 20 minuts que porten, o 30 minuts, has vist que té molta... Sí, se li dona bé. Doncs sí, sí, vale. Sí. Pues aquest senyor, o sigui, ven un clip ronyós, rovellat, sí. Que el ven per 3.000 euros. Sí. Sí, és veritat. Et crea la Maria, te'l vaig passar. Vendre per 3.500. Ah. Aconsegueixes tot el que vols? Sí. O sigui, em poso límits. Bueno, és algú que no té límits. Intento posar-me'ls perquè... Que ho vol tot. Es pot treure i es pensa que tot és possible. I ja està. I llavors, pues, si des de la ingenuïtat. Si no, però també està guai. Sí, però sí, no, sí. No, és un lloc dolent. No. És que, David, mira, i a més ha fet referència als límits unes quantes vegades en aquesta entrevista... Que tu tinguis... No, cap problema. Ah. Però que... És difícil posar... O sigui, penso que són supernecessaris els límits en tu i en la teva persona. Perquè si no, passen coses. Però no tenir límits a nivells creatius és superguai. Però és que justament és això, que quan no tens límits, passen coses. Si no, no passen coses. Exacte. És que passen... I quan passen coses, passen més coses després. Sí, perquè si no, no es transforma res. No hi ha canvi. I llavors no hi ha vida, hi ha mort. Perquè si no hi ha transformació, la cosa no avança. Si haguéssiu de... resumir, en un minut, algú que no té ni idea ara mateix de lo que és Dama Blanca. La Dama Blanca és un curt que passa després de la Guerra Civil Espanyola, on es reinstaura el bisbe de la Seu i envia un vicari a veure què està passant a Andorra. I el que està passant a Andorra és, doncs, això del període d'entreguerres, que és que al nord tenim uns nazis, al sud tenim el franquisme, tenim maquis pel bosc, tenim... Bueno, a Andorra estan passant moltes coses a la vegada. I se li demana al cura, al mossèn del poble, que investigui aquestes coses que estan passant, perquè estan passant fets més o menys paranormals, que s'atribueixen l'autoria a la Dama Blanca, que ha sigut, no, la llegenda que sempre ha defensat Andorra i aquesta dona fantasmagòrica que defensa justament les fronteres d'Andorra quan ve algú de fora, com és el vicari de la Seu. Curt d'època, però que és l'avantsala d'una pel·lícula. Una cosa que volíem saber... Anem seguint les preguntes. És una cosa que volíem saber és si es va... Ens ha dit que era una tertúlia entre tu i jo que podíem parlar com volguéssim. Si es va fer càsting. L'única persona a qui no li vam fer càsting, a tot arreu, que és una mica que per mi... No és ben bé així, perquè no és un impuls del projecte ni molt menys, però sí que ha sigut una motivació, és el Marc Rivera.
En Mari Rivera, no hi vam fer càsting. No hi vam fer càsting, no. És un actoràs, ja vam comptar amb ell, confiem molt en ell, confiem molt en nosaltres i crec que pot ser un personatge molt interessant en la nostra carrera, no només per el que ja ens ha donat i el que jo penso que li hem pogut donar a ell, sinó també com a actor, com a persona, que jo crec que pot ser recurrent en diferents moments perquè és interessant. I llavors va ser l'única persona que li vam dissenyar, a més vam inscriure una mica a la pel·lícula o a coses del personatge pensant en ell. Sí, o sigui, l'únic actor que teníem pensat era ell. Sí. Vau fer el càsting obert? Sí. Vau anar a buscar agències? Bueno, tancàvem la porta. Obert. Totalment obert. Porta tancada. No, ni agències ni res. El vicari no. Ah, sí. Vam fer càsting de vicari també, sí. Però volíem el Jordi Sánchez. Això va ser una aventura. Espera un segon. Quin és l'últim personatge que no sigui el vicari que tanqueu? O sigui, quin és l'últim personatge que quedava allà suelto? Sí. La Josefina ens va costar molt. La Josefina ens va costar molt, però perquè primer volíem una dona gran. Volíem una dona de 92 anys. Volíem una àvia. Que a més a més no fos actriu, però la pogués fer-ho. La meva iaia, tio. Bueno, vam fer uns càstings... Sí, super esperpèntics. I ho vam intentar amb una no actriu. Vindre una senyora de 96 anys. Hòstia. Amb uns perfums. Hòstia. Una dinàmica, una energia. Sí, sí. I vam fer els càstings de la Josefina, va ser difícil. Com apuntava el Gerard, ens va agradar molt una dona que no era actriu, però es va animar a fer el projecte i vam començar a assajar amb ella. No va passar el primer... Vam fer un dia, vam fer dos dies. De coach. Ni que ella es sentia còmoda, no, ni nosaltres podíem... No, però també que ja era tot prou complicat com per afegir-li una altra capa de complicació. El vicari. Però recordo que vaig quedar allà al Raval amb el Marc Rivera per fer-li entrega del primer esbós del guió de la Dama Blanca. I resulta, per casualitats de la vida, que la representant en aquell moment del Marc Rivera era la mateixa representant que la del Jordi Sánchez. I de com em diu, i el vicari? Perquè el vicari a la pel·lícula, que l'ha vist, té una relació molt, molt peculiar, el Tomàs, que és el Marc, amb el vicari. I li dic, hòstia, doncs no sé què, tal. I de cop ella em diu, jo crec que li podríem comentar això al Jordi Sánchez. I jo li dic, què? I em diu, o sigui, compartim rebre, hem treballat junts... I em diu el Marc també, que és... Jo sóc optimista i el Marc ho és molt més. Em diu, no entenc per què no voldria fer-ho el Jordi Sánchez. Diu, home, aquí una cosa d'uns xavals que comencen i tal, amb tanta bona fe i tal. Jo abans vaig ser allà i què fa el Marc Rivera, que tenia el número del Jordi Sánchez? Truca al Jordi Sánchez. El Jordi Sánchez directament... Tal qual. I no li agafa el telèfon, sí, sense rebre. I lo de les rebres, després ho parlem, mare meva, o sigui, és horrible. Però bueno, ho parlem. I llavors el Marc li fa un WhatsApp de veu en el moment. Jo estava en plan, m'estic morint, en plan, no pot ser. Hòstia. Que de cop tot sigui tan fàcil i no ha sigut, i després, spoiler, no ha sigut gens fàcil, però no pot ser que tot sigui tan fàcil. I no li contesta. Hola, pues, saps? Jo ja havia passat un tren i el Marc em diu, espera, que li deixo un àudio. Hola, el Marc és molt carinyós parlant sempre i tal. Hola, guapo, com estàs? No sé què, tal, bueno... Li fa un upgrade ràpid de com estan les coses. Uh-huh. Mira, que estic aquí amb un director jove que està escrivint un guió, són dos directors majíssims, jo he treballat amb ells, són increïbles, no sé què, tal, i hi ha un projecte sobre la taula que crec que t'interessarà molt. Vull que... M'agradaria que tu miressis i és que de veritat que ens hem de conèixer i els has de conèixer i tal. Que m'empeciguin, no? Que ara també... Això fa dos anys, potser, eh? O sí, dos anys farà. Vull dir que en aquell moment tot, no, agafes més perspectiva amb el temps, però bueno, i va ser com, uau, això ja Hollywood. No, com truca al Pau. Truca al Pau que truqui al Bayona. Que ens podem reunir demà més, igual. I de cop ens aixequem, fem uns passos junts. El truquen. Pip, pip, pip. No, li envien un WhatsApp. Ah! I el WhatsApp era, Marc, tot superbé, encantat d'escoltar qualsevol proposta, sona interessant, m'expliques. I llavors la cosa es va quedar aquí, li truco al Gerard. Li dic, Gerard, no saps el que m'acaba de passar. Clar, llavors, no sé com va anar molt bé, saps? Però jo li dic, bueno, li vaig explicar la història i hem començat, no. Com dient-me, no m'ho diguis perquè si després no és veritat... És més gran la caiguda. I jo li començo, si amb el Jordi... Perquè ell pensava, ja estava, i jo pensava, no en lloc. Jo li dic, tal, amb el Jordi Sánchez. I ell em comença... David, si dirigim el López? No ho vaig dir així. Si tu i jo dirigim el López, ja em puc morir. Jo pensava, dirà que sí perquè és el meu amic,
Però perquè, clar, és com clar, quan escoltes hores podcast de gent... I els, són els meus amics. Clar, el teu cervell ja associa... Ara estic com... amb aquests. Sí, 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 sí. I jo pensant, Marc, no et facis pesat que et digui. Que et dirà que sí, si som amics. Perquè, clar, és majíssim. Fins que caguin els plats, no? I va dir que sí. Però és molt guai veure que a nosaltres també ens passa una mica, no? De dir, et marques aquest límit i quan l'has aconseguit vas al següent. Claro. I sempre, en aquell moment, sempre et penses que és el millor que et pot passar. Clar. De cop l'aconseguim, però ara quan l'has aconseguit, ara què fas? Perquè de cop és això, ella ha rodat amb professionals i tu et sents com dos xavals aquí intentant... Que ens sentíem igual que quan el Marc venia a Andorra, és curiós. No? Saps? Sí, igual. Sí, és, síndrome, és el síndrome aquest de l'impostor de no, saps? No, i llavors la por que teníem és que no et prengués en sèrio o que no... o que penses primer que el guió no estigués a l'altura i després de que pues, a l'hora de dirigir-lo i va sortir content. Va sortir content i ens va dir com que això, que ell entre aquesta experiència que ha tingut i altres experiències professionals que hi té, altres pel·lícules o la seva pel·lícula o tal, que no hi ha cap diferència. Era com l'única cosa que diferencia això d'una producció a la que jo hagi pogut estar professionalment és el temps, que en lloc de rodar tants dies pues, rodar tant i en lloc de durar una hora i mitja durarà pues, 30 minuts o el que sigui. Que està molt content amb l'haver treballat amb nosaltres, amb que l'hem portat allò, que l'hem pogut dirigir. O sigui, jo el que estic content realment és que crec que l'hem pogut dirigir. És el que diu el Gerard, potser ve d'un lloc o d'una perspectiva o una intuïció diferent i vol marcar més. Clar, a mi lo... i que la por és que et digui, no, jo ja sé fer la meva feina, a mi no... Què passa, eh? No cal que em diguis. I no, i molt bé, i ens escoltaven, ell també aportava el que havia de portar, sí. Però sí que ens tenia molt en compte. I creieu que és fàcil per part d'un director... Perquè molts cops això també ho hem parlat amb la Maria, el posar-se en la pell d'un actor... És molt difícil. És, clar, és molt complicat. Tenen un llenguatge diferent. Clar. I llavors també... No només ells tenen un llenguatge diferent, sinó que nosaltres potser tampoc tenim el llenguatge dels directors, perquè llavors... I perquè cada director té el seu llenguatge, això també sí. Penso jo. I això també, llavors de cop tu potser ets molt més conceptual i ells treballen molt més des de la pell, les emocions o des d'altres llocs i des de direcció... Tu estàs acostumat, potser, quan que has escrit el guió, sobretot si l'has escrit, a que treballes des dels conceptes i les coses que tu volies posar a les frases. I potser a ells no els importa tant això, sinó com que els guis més cap a algo més terrenal. També és veritat que et trobes que hi ha actors que són, clar, òbviament, més tot, mentals. No, òbviament. L'altre dia, escoltant l'entrevista de Núria, ja ho diu, i és veritat, jo és una experiència que sempre explico. No és la mateix preparar les escenes amb el Marc, que amb la Núria, que amb el Guillem, que fa de Forner, que amb el Quim, que fa d'Eusebi, perquè són persones que tenen una propa diferent. Hem començat a aprendre-ho ara, espero poder aprendre-ho molt més, a saber el que els hi dius i com els hi dius i a dosificar les coses. Ara sí que sí, a la nostra última secció. Que entri la ruleta. La ruleta. Vamos! La ruleta. Vamos! Per què és de la ruleta? I el seleccionador. Ah, és manual. És manual. Ah, però pot fer trampes? Bueno, és que faig... Ui. Comodín. Què? Aquest és guai, també. Ai, espera, que no ha parat. Ai, ja ha tocat la que la Maria volia. B-M-C. Bilbao, Manchester. La Coruña. Castilla, León. Cornellà. Pesar. Menos mal, perquè no ho entenia. Matar. Matar i casar. Us heu de posar d'acord. Besar, matar o casar amb mossèn Ramon, Iñaki Rubio i Javier Ambrosi. Uf. Iñaki Rubio? No saps qui és. És l'escriptor andorrà que ha fet diverses novel·les. Molt bones. Una d'elles, set cuentos no sé què, com es deia aquella? No, com es deia? Morqui d'amor. Morquius amor. Morquius amor, que vam agafar, vam agafar de referent en coses de la Dama Blanca. Bueno, perquè de lectura obligatòria, sí. Molt interessant. Ah, jo ho tinc clar. Delibereu vale. Junts. O sigui, m'heu de donar un... Jo... Els dos la mateixa resposta. Jo em quedo amb l'Ambrosi. Sí, però i el mossèn Ramon, besa. El mossèn Ramon el matem. Per què? Per què? Però perquè el fem sant, així. Tu creus? Home. Vale, doncs pues matem el mossèn Ramon, després de defensar Aina i tot. Jo no esperava que el matéssiu, però... És que no és que el matem, o sigui, és com... La vida va acabar... Exacte. Bueno, has de matar els teus ídols, no? Has de matar els teus ídols. Jo vaig fer un curt que anava d'això. Llavors, exacte. Ja està. Llavors, no és que el matem, és que... Matem un ídol... El fem sant, ell sent sant continua el legat d'Aina des d'allà on estigui protegint-ho de les urpes de l'imperi maligno. Què? Del Darth Vader? Del Darth Vader, continua que és el de la seu. Continua vigilant... No, és que tampoc puc matar el mossèn Ramon ara. Em caso amb mossèn Ramon. Venga. Venga, us caseu perquè sou pac. Vale.
Ens casem amb mossèn Ramon. Matem el Javier Ambrosio. No. Ambrosio. Ambrosio. No, tio. Sí, perquè així hi ha un hueco més a dirigir coses. O sigui, més que matar, potser deixem coma. No. És no. Matar. Bueno, doncs pues matem a l'Ambrosio. Sí. I... Però llavors l'altre Javi es queda viu. Sí, clar. Llavors ja mig... L'Ambrosio qui és? Tot el Javi o...? És molt Javi. És molt. Llavors es queda mig lloc lliure al mercat. Ja. Yeah. Per tant, per això, jo em besaria amb ell, que podrem aprendre molt de com està la indústria amb ell. Besant-lo. Sí. Bueno, perquè jo crec que un petó porta a fer una pel·li. Llavors ens casem amb ell. Ens casem amb ell. Privilegis. O sigui, jo em caso amb el mossèn. Però el meu amant és l'Ambrosi. Però llavors matem a l'Iñaki. Clar. No, matem a l'Ambrosi. Jo mataria a l'Iñaki. Bueno, podeu dir els dos... Pues lo que... l'Iñaki. No, que es fiquin d'acord. Vale. Un saludo aquí. És que si l'hem d'anar a matar, és més fàcil matar l'Iñaki. A nivell logístic, sí. Tenim més a... Bueno, més a prop que el mossèn Ramon, no. Dilluns i tampoc ve. Més fàcil, tampoc. Ah, és veritat, dilluns ve, eh? Sí, però el mossèn Ramon viu en un castell, has de passar una barrera... Ja, i no ens coneix l'Iñaki. No ens coneix l'Iñaki, de cop podem estar allà a l'ascensor i... Clar, el mossèn Ramon dirà... Profe meu no ha sigut. Profe meu sí, potser va per aquí els tiros. Vale. Vale. Pues ja ho tenim, no? Ja ho tenim. Vamos. Venga, digueu. Next. El veredicte és... Besar Ambrosi. A tope. Vale. Matar Iñaki. Casar mossèn Ramon. Perfecte, vale, pues ja està. Amb qui si no? Giancarlo. No hem parlat del Giancarlo. Vale, Giancarlo. Giancarlo. Anna Mangot. Sí, jo la mato. Inés del Busto. No, però és que això estan molt semblants. Perquè... Jo hi havia tres, fica aquesta. Virgil. Giancarlo? Sí. Giancarlo. Va, vamos, que això ha d'anar... Virgil. Picat. O Anna Mangot. I besar Giancarlo. Ens casem... Ens casem i jo, ens besem amb el Giancarlo. Jo em casaria amb l'Anna Mangot. De cop. No, i llavors mates la vida. Llavors mates la vida. Però llavors la mates. O matem el Giancarlo. No, el Giancarlo ens casem. Ens casem amb el Giancarlo. O besito. Ja. Ens casem amb el Giancarlo. De besito a casar-me i em caso. És que una foquista com la Vir. És guai. Jo no la mataria. Jo no crec que no puguem matar la Vir. No, no, però a mi em sembla bé, però ho defenses tu. Per què hem de matar l'Anna? No, és que jo, no, és que no, jo demà a veure, que l'Anna Mangot em truca, després de que això surti... Però ella s'ho prendrà bé. Doncs pues ja està. Per què no? Ens casem amb l'Anna Mangot. Vinga. Vale. Matem a la Vir. Perfecte. Vale. I li fem besitos al Giancarlo. Pues ja està. D'acord. Vale, ja està? Ja està. Venga, dale. Tira. Venga, speech. És tu momento. Bueno, pues com em preguntaves, Maria, sí, evidentment, ara estem en un moment superinteressant de la pel·lícula perquè hem rodat i hem aixecat tot el pressupost que necessitàvem per rodar i hem començat l'edició. Llavors, els projectes evolucionen i ens hem trobat que sí que és veritat que necessitàvem una mica més de suport econòmic per acabar aquesta edició, que consta de lo que és muntar la pel·lícula, fer la postproducció de color, del so, la banda sonora i moure la pel·lícula per festivals i de més. I evidentment tot això té un cost. Llavors hem obert un Verkami, que és un espai de microfinanciació, on nosaltres exposem el projecte, l'expliquem i tot això està supervisat per una empresa que acredita que tot això és cert i que hi ha aquest projecte al darrere i que existeix i que tots els diners van destinats a les partides que nosaltres especificam a l'Albert Camí. Uh-huh. I llavors, com pot ajudar la gent de caràcter en un entorn privat? Parla a la càmera. Com pot ajudar... Ajudeu, tu, sí. Espectador, tu, que estàs a casa. Com pot ajudar... Quina és la meva? La que vulguis. Aquella. Com pot ajudar la gent? Doncs mira, la finançació d'Albert Camí tens diferents paquets. Nosaltres necessitem 21.000 euros, dels quals ara mateix em sembla que en tenim uns 10.000, la meitat més o menys. Bueno, llavors, clar, hi ha diferents paquets, no? Tu pots posar des de 10 euros fins a... 1.000. No, en aquest cas em sembla que pots arribar a posar 7.000 euros, vale? Clar, amb 7.000 euros tens drets d'una possible pel·lícula, tens una sèrie de privilegis, o sigui, compres una espècie d'accions també d'aquest producte. Evidentment, amb tots els paquets de recompenses, doncs les recompenses que donem amb un paquet de 60 euros, que és el que més utilitza la gent, és diferent al de 10 o al de 400 i tal. No? Llavors, tots aquests mini-accionistes, que al final acaben sent mini-accionistes de la peli, alguns amb una possible retribució i altres de forma més altruista, acaben ajudant-nos i acaben sent petits productors d'aquesta pel·lícula, que al final per nosaltres té un caràcter molt andorrà i per això també esperem que l'audiència del nostre Verkami sigui
que vingui més d'Andorra, no? Perquè sempre hem defensat que aquest projecte volem que sigui un projecte de país on puguem creure'ns que la indústria cinematogràfica en aquest lloc pot existir, i volem fer-ho pues, des del guió, parlant d'una història andorrana, amb actors andorrans, amb equip tècnic andorrà, i ara pues, també si el podem acabar de financiar a través de totes les persones que ens vulguin ajudar i que siguin d'Andorra i de fora d'Andorra també, però que volem creure en això una mica. Que maco. Tu, explica'm la millor cita que has tingut i tu la pitjor cita que has tingut. Per què poses tan farruca de com hem engegat? Sí, què poses amb cita? Amb cita? Tranqui, estem aquí. Perdona, una mica de canya. Vale, jo la millor. I tu la pitjor. Explica'm la millor cita. És que la millor. La millor que has tingut, eh? I tu la pitjor, ves pensant, eh? Que no t'entenguis. No, jo tinc una cita horrible. Venga. Amb una persona coneguda, t'explico. Si vols començar tu mentre... Sí, comença i pensa. No, perquè jo me l'he de pensar també. És que la millor. La millor. Però ha de ser una cita, pot ser una cita amb una mare. O sigui, bueno. Jo t'he dit cita. Ah, cita pot ser. Ah, no era d'amor. Home, no, a mi m'agradaria que fos d'amor. Aquí cada un... Però... Uau, pues és que d'amor no he tingut cap, eh? Jo sí, totes... no, jo la millor, ja sé, la millor que he tingut era a una noia. Ai, que a mi m'agradava molt i vaig estar molt temps com sent amic seu i vam anar a viure junts. Ai. I llavors un dia vivint junts i tal, i igualment, clar, vivíem junts i jo veia que tenia nòvios i coses, però tu estàs explicant la millor, eh? Jo ja estava enamorat d'ella, sí. Ah, vale, vale. I llavors, sí, no, tinc la millor i la pitjor. Amb ella, no? Amb ella. Vale. No, i llavors, vivíem junts, igualment érem amics i jo pensava que tampoc passaria mai res, i un dia vam tenir una cita en realitat d'amics, que vam sortir de festa, i ja està, i vam tornar de festa, i llavors ens vam liar. I llavors, per mi aquesta potser és la millor. Però sí que és com amb la persona que sí que m'he enamorat de veritat, i llavors per mi per això va ser la millor. Molt bé. Sí, sí. Guai. A Barcelona. Monsieur. Hi ha tantes. De pitjor. No, de pitjors no, però totes són maques. Alguna grotesca tindràs. Alguna grotesca. Algo que sigui pitjor, vull dir, igual perquè has quedat fatal. Alguna o has fet una cosa que... Alguna grotesca tindràs tu, grotesca, una cita grotesca ja o... No, el que m'ha passat és anar a una cita i que jo em vaig crear una cita i resulta que no ho era. I què era? Era, hòstia, era una entrevista de treball. Sí o no? Sí. Hòstia. Quin xasco, eh? Però volia això, contractar aquella persona. Però això no pot ser el pitjor que t'ha passat. Una que m'ha passat és quedar amb una persona, pensar que és d'una determinada manera físicament i que sigui completament diferent i que hi ha hagut una manipulació. De què estàs parlant? De que va veure pel telèfon una foto i va arribar i no era. Una no, diverses. Ah, doncs... Pues, i no era el que tenies aquí. No, lo que pides i lo que te llega. Però no és que lo que pides que no te llega. Havia pedido arena de gato i me llegaron melones, o sea... No tenia res a veure una cosa amb l'altra. Res, ni la mateixa persona? No. Ni edat, ni persona, ni altura... I què fas tu en aquest moment? Jo... aprofitar l'experiència per conèixer una persona nova. Però què va dir? Però com va saber que era ella? Se va arribar i va dir, soc jo. I tu vas dir, deixa'm que estic esperant algú. I em va dir, no, que soc jo. I em va dir, no, que tens una cita amb mi. I jo vaig dir, ah, pues, vale. No, però de cop jo dubto molt de mi. Jo vas pensar, m'hauré... Jo, clar, jo dubto molt de mi. M'hauré quedat amb una altra. No, clar, jo dubto molt... M'hauré equivocat. Clar. Clar, dubto molt de mi, ja saps que de vegades tens com quatre coses obertes alhora, no sé què, yeah. I pot arribar a ser... No quatre coses, no, però com que tens a l'ordinador pots tindre com moltes coses... O sigui, com metafòricament parlant tens... Però no de ligues alhora ni res, sinó... Pantalles o sí, jo converses. Sí, no, jo què sé, o mails, tal... I què? I de cop jo dubto de mi mateix. Però i com va ser la cita? Veu anar a un bar i... Clar, llavors, la cosa va ser com ens vam trobar per les vores... De Gràcia. D'aquest famós barri, no? Però això va ser fa poc? No, no. Ah, vale. No, és que a Gràcia després va haver-hi la festa especial. No és aquesta. No és aquesta. Vale. No, llavors, clar, jo vaig estar pensant tot el rato en plan... Que tenia 40 anys, jo. Era més gran, o sigui, era més gran que jo, però o sigui, no crec que aquest fos el... Aquest no era el problema. La característica per la qual jo abordaria el tema de la confusió. Saps quina és la següent pregunta? No cal fer-la. Bueno, vamos, que era molt diferent. Era molt diferent.
I jo recordo pensar, bueno, o sigui, jo venia a gestionar... Venia por cobre i encontrava plata. No, jo venia a passar un temps d'una manera amb una persona i ara passaré un temps d'una manera amb una altra persona. I d'una altra manera, segurament. Però te'n recordes la conversa? Digo, sí, no, i llavors... Jo vaig pensar... Ella estava tan convençuda de que la cita era amb mi que jo vaig pensar... pues, vale, a tope. I jo soc molt ràpid, dissimulant i tal. Yeah. I va ser com... Clar, que ella devia pensar... No em recrimina res. Clar, ella devia pensar... No ho veu? Ella devia pensar com... Pues m'està sortint bé la jugada. I jo, pues t'està sortint bé la jugada. I veuen a jugar bolos després? I vam anar a fer unes birres, allà gràcia pots agafar birres pel carrer i tal. Però jo recordo... jo no volia agafar el mòbil i chequejar davant seu... Perquè em feia vergonya. Perquè em feia vergonya perquè pensava, si m'he equivocat jo... Clar. I, o sigui, jo pensava, hi ha dues opcions. Que jo agafi el mòbil i que tal, però que ella miri que jo estic entrant en aquesta aplicació. Yeah. I llavors, la ratllada, maga ratllada, és... Estic quedant amb un tio que ha volgut quedar amb mi perquè no sé com fos, perquè jo no entro dins el meu cap que m'estan fent una jugada rara. O... Sí. Jo pensava, com ella vegi que jo estic... Entrant al Tinder mentre estic amb ella no ho té explicació. I per què no has anat al lavabo? Perquè estàvem pel carrer no sé què. Llavors la meva insistència era, per què no anem a un bar? I em deia, que tens fred? I jo li deia, bueno, fred no tinc, però m'agradaria sentar-me. Perquè clar, pensava, som al lavabo tal. I com més va acabar? A casa seva. Pues pa'lante, molt bé. Bueno, sí, sisplau, centrem-nos. Vale. Preguntes. Mare meva, sí. Teniu el mòbil a mà? M'han passat més coses. Amb cites, però bueno, és anem a un altre part. Hi ha una mà de coses aquí, tenim un podcast aquí. Coses d'esquí. Teniu el mòbil a mà? Sí. Aquest, ell, aquest és teu? Sí. Vale, i el teu. Perfecte. Escolta música a l'Spotify? No. Sí. Vale. I tu on escoltes? No escolte. No escoltes? No molt. Sí que escolto a Spotify, però també a Le Sound. Vale. Ah, sí, tens Le Sound. Que no hi ha anuncis i no tens la veu allà com... Spotify si pagues tampoc. Ponte premium, però no vull pagar. Vale. Llavors... Vale, quina és l'última cançó que teniu en reproducció a l'Spotify? Di Yankee. Hòstia, doncs m'ha sorprès, eh? Ah, no, Steve Aoki, Azuquita... Pues Azuquita, Steve Porta. Aoki, Porta. Coma, Daddy Yankee. Posa-la, Maria. Jo no sé què és. Posa-la. Ah, sí, que sé quina és. Ah, sí. Coses que passen, no diré. Tan azúcar... Sí. Que no te l'imaginaves. Jo no sé quina és. No, o sigui, és l'última cançó. Ja sé per què és. Perquè durant uns dies vaig tenir en bucle al meu cap lo de... Dame una d'azúcar... No sé per què em va venir. I no sabia de quina cançó era. I de cop és aquesta. I és aquesta. Jo tinc una que es diu Spiegel von Spiegel, de Arvo Part, que és un compositor... de música clàssica. Clar, és un dels compositors vius més... No em podeu fer això. És clar, és que ara... No em podeu buscar el puto de Jackie. És que clar, ara... Que és un clàssic. És un dels compositors preferits vius que tinc. I res, em va agradar molt. El vaig descobrir perquè és un dels... A la Grande Bellezza, la pel·lícula del Sorrentino, que em sembla que és de l'any 2012 o 2015, surt... Part de la banda sonora està feta a través de les músiques d'Arvo Pärt. I vaig investigar en el seu moment i em va agradar molt i em vaig aficionar a el que fa i vaig anar-lo a escoltar a... En directe? O sigui, ell no, però feien, interpretant... És això. Parla. Bueno, més amb aquest inici. I feien a... Ai, merda, l'he canviat, perdó. Re, vaig anar-los a escoltar a Sant Cugat, que toca, interpretaven, i ara aniré a Bilbao, a l'abril, que l'orquestra de Bilbao, o un grup de cambra de Bilbao, interpretarà... Toca la Carolina, allà. Sí, és que vaig per això, també ho farà ella. De fet, ara he estat a Bilbao amb ella, però bueno, com de descanses. I m'agrada molt, me lo poso molt per escriure, per estudiar, me lo posava molt, m'agrada molt. És que és super relaxant i no sé, té temes molt guais. Que guai. Mola molt. Molt bé, doncs la nit i el dia, totalment. Vale, següent pregunta. Hi ha una altra, eh? Hi ha una altra.
Perdó. Deixem la bona pel final i fem tiempo de uso. Molaria que això hagués sigut pròleg totes aquestes dues hores. Però jo tinc aquí una media. Clar. És que a mi em passa una cosa. Pitjor que jo? No, però quasi. No, però és que a mi em passa una cosa... Sí, és la teva eina de treball. No, em passa una cosa que, t'ho dic de veritat, em deixo el mòbil obert. Molt bé, carinyo. Dos hores, dos hores. Però jo crec que no és real. Sí, he tingut... Ha de ser. A mi em diu que 9 hores, 52 minuts. Sí. Però és que jo us dic una cosa. No, però em passen diverses coses. Jo miro moltes pel·lis al mòbil, en plans... És que o sigui, no, és que passa el mateix. Que fas, eh? Sí, però he de mirar pel·lis, estic al bus i avui he mirat pues, una pel·li. I no deixes coses de fons? Sí, escolto molt podcast. Molt podcast al mòbil, però molt. En plan, quan em poso una teixa a la casa, que és una casa molt espaciosa. Bueno, no és una casa. A veure, posa'ns l'Instagram. Quant de temps? Vale, dedicat a la Dama Blanca i... Última pregunta. I tot. Sí, i el Verikami, molt important. Que us ha dit la Maria abans fora de càmeres, eh? M'has fet una mica de spoiler, però sí. Contacte. Més famós que considereu vosaltres a la vostra llista de contactes. Jo diria el Quim Lliçorgas, que no hem parlat del Quim Lliçorgas. Hombre, podem fer un podcast del Quim Lliçorgas. I el Quim Lliçorgas sí que és famós. I tu què? Tu què? Jo què puc dir... Allà m'he quedat amb la intriga, eh? Lizan Escamilla. Crec que és... Hòstia! Fins aquí la nostra entrevista d'avui. Uf! Nois, molt intensa, o sigui, sou... molt graciosos. A mi que se m'ha fet curta. Jo faria més, també. Però, jo faria més, però no podem fer més ràpid. Perquè és un exercici molt ególatra. Per què no fem un dia una sessió especial i parlem de cine, de cultura i tal, i fem una de 4 hores? Vale, si vols, fem una. Fem una, programem una de 4 hores. Però gravem una de cine. I parlem de cine, parlem de coses... I publiquem les 4 hores. Sí, sí. I si fem una última pregunta de cine? Perquè el Gerard estic content. No puc demanar... Sistema, Maria. Sí, que puc. És el meu podcast, puc fer el que vulgui. Jo crec que tinc sobre. us demanarem quina és la vostra peli prefe. És que... No. Perdó, peli prefe i quina creu que, que ha de guanyar demà passat a... Els Oscars. Sí. Jo la de peli, eh? Jo la tinc. No sé ni si està nominada, però més igual l'hauria de guanyar. Vale. Perdó. Peli prefe, sé que és molt difícil. És molt difícil. Però no una. No es pot decidir. No es pot una. Peli prefe. Si t'haguessis de portar-te en una... O sigui, tomba, no escolta'm, podria... o dius una o mai veuries cap altra peli a la teva vida. O sigui, et mors sense veure cap altra peli. Jo l'altre vaig anar al cinema a veure una pel·lícula que em va agradar molt, que es diu All of Us Strangers. Vaig connectar, o sigui, penso que és una pel·li que ressignifica i parla sobre el perdó en moltes coses i té una... Bueno, no sé, o sigui, com que vaig... De fet, vaig escriure una cosa de la... Si em deixeu, llegir això. Claro. Perquè em va agradar molt i vaig dir, pues escriure una cosa d'això. Jo mentrestant recomano Miss Little Sunshine, Swiss Army Man, Boy, del Taika Waititi, la millor que té, i... Ostres, Boy és boníssima, tu. I Los Tenenbaum. Swiss Army Man és molt la millor de Wes Anderson. Que mirant últimament, no? Sí. Jo li estava recomanant aquesta pel·li a una companya i li deia, li faig una breu introducció que no té res a veure, li deia, entre tot te comenté que queria ir al cine a ver All of Us Strangers. Me decidí por ir y por ello te escribo este mensaje. Viví una experiencia cinematográfica muy peculiar. Al poco de apagarse las luces y empezar el film, una extraña sensación a ahogar despertó en mí. El hermoso despliegue de temas con el que la historia poco a poco se presentó fue vibrando dentro de mí, despertando recuerdos dormidos. De todo tipo, aun los malos, una atmósfera desgastada y tierna lo recolocaba en una posición donde comprender el perdón después de todo no era tan difícil. Y eso. O sigui, em va com tocar moltes coses i està molt ben feta i té un artilugi i sembla que la pel·li va cap un lloc i va cap un altre i podia caure moltes vegades en l'obvi i no. Que guai. Joder, pues ens l'haurem de mirar. Sí. 100%. És que em va tocar molt. Ja estima que no va fascinar Andorra. No, ja està, que venim aquí per parlar de la Dama Blanca. No per amassar la Dama Blanca, però és un projecte. Si no anem a Andorra, que esperem que pugui inspirar amb moltes toncades de nous cineastes i demostri que aquí es pot fer cine i de qualitat, com ja s'ha fet, però que es pot continuar fent amb suport públic, moral, de les institucions i de tothom. Va, no, venga. Prou, de veritat. Ens hem de despedir. O sigui, sí, fins aquí arribarà com la nostre podcast avui. Moltíssimes gràcies per venir, moltes als gràcies. Dos. Lo que heu fet és seguir-nos, donar like i ja està. I seguiu ja en aquests dos perquè... Ja està. I que l'aneu a veure. I que l'aneu a veure i la critiqueu. Molt bé. Molt bé. Ale. Adéu-siau. Adéu.